tradició es va trencar dissabte al pavelló de Palau Sacosta, a Girona. Aquesta vegada no va guanyar Tarrés, i els pilots italians van marcar la pauta a la quarta edició d'una cursa que, fins al moment, havia estat dominada pel de Rellinars. Bossis va fer una gran actuació a la primera volta, però no va poder fer res per aturar el seu compatriota i amic Donato Miglio. La victòria de Miglio pot servir perquè el pilot d'Arona no es quedi sense moto oficial al pròxim Mundial, com podria passar. La segona posició va ser per Bossis, que feia bastant temps que no se'l veia tan motivat en un trial indoor. Els dos amics i rivals al campionat italià van obtenir un doblet molt curiós. Al pavelló de Palau Sacosta, el pilot de Santander, Amos Bilbao, va obtenir la tercera posició. Dos dies després es va haver d'incorporar al servei militar. El pilot cantàbric espera que aquest fet no trenqui el ritme que ha aconseguit les últimes temporades. Amos, aquest any ha rubricat una temporada de trials indoor excel·lent, amb la victòria a les curses de Braga, a Portugal, Madrid, Saragossa i París. Jordi Tarrés, que la nit abans havia guanyat el trial indoor de Montpellier, no va tenir sort i una caiguda a la tercera zona de la segona volta el va impedir pujar al pòdium, havent-se de conformar amb la quarta posició final. El públic va omplir totalment el pavelló, fins a l'extrem que moltíssima gent es va haver de quedar al carrer. L'home que es va emportar més aplaudiments durant la nit va ser el pilot de Sant Esteve d'en Bas, Marc Colomer. Els nervis van perjudicar molt el pilot gironí, que molt pressionat no va poder classificar-se per la segona volta. La gas-gas que porta a Mos Bilbao està feta a pocs metres del pavelló on es va fer la cursa, i per això el públic no va dubtar a l'hora d'animar aquest pilot tan espectacular. Dissabte, a Granada, s'acaba la temporada de trials indoor.